Hola, arribeu just a temps. Passeu, va, que us convido a esmorzar. Seieu amb mi, que gaudirem de tots els menjars que ens dona la Mare Terra. D'aquestes meravelles que ens omplen la vida de salut, de gustos, de plaer i d'alegria. I de pas, us convido a conèixer els qui treballen la terra. Els ho devem tot als pagesos. Benvingudes i benvinguts al Museu de la Pagesia. Bon profit! Entreu amb mi a visitar un museu interessant, entranyable i divertit. Aquí la pagesia és la protagonista. Voleu saber què hi ha darrere el pa amb tomàquet? Què hi ha darrere un got de vi? Aquí dins, totes les respostes. La pagesia planta les llavors d'allò que després vosaltres menjareu, però la feina de la pagesia és inabastable. La pagesia depèn dels rius i de la pluja. Aconseguir aigua pels conreus és tot un repte. La pagesia s'enfronta a enemics ferotges com ara les males herbes, les plagues o l'oratge. La pagesia viu mirant el cel per endevinar si farà massa fred i es glaçarà la collita, si no plourà i s'assecaran les terres, o bé per saber si la calamarsa ho farà malbé tot. I quan per fi, després de molts esforços, ja tenim el raïm, els cereals, els tomàquets o les olives, aleshores cal premsar-los, pesar-los, moldre-ho i portar-ho al mercat. Per això sempre s'ha dit que la pagesia treballa de sol a sol, des que es fa de dia fins que es fa de nit, sigui dia festiu o el dia de Nadal. Vols saber d'on ve allò que cada dia et menges amb tanta alegria? Saps què volen dir paraules com clamàstecs, cercapous o esclopet? Vols ser valent i enfrontar-te a les plagues? En què s'assembla el teu avi al típic avi pagès? Amb què jugaven els joves pagesos? Veniu al Museu de la Pagesia, observeu, apreneu i, sobretot, gaudiu. I potser, quan sortiu, voldreu fer un gir a la vostra vida.